Hola, bon dia. Bueno, em marco objectius d'aprendre, de seguir millorant, de créixer i bueno, de portar el meu granet de sorra. Al final soc un jugador d'equip i intentar portar al màxim el que em demana el míster, doncs fer-ho el millor possible. No sé si per la temporada passada t'has arribat a plantejar buscar una sortida d'aquest estiu en forma de minuts a algun altre club, o tu tens molt clar que la teva intenció continua aquí? Bueno, en el futbol mai se sap, ara el meu objectiu és seguir aquí, seguir creixent, seguir aprenent. I no mirar res a l'estiu, penso que aquí estic bé i aquí estic creixent. Has tingut oportunitat de parlar amb Rubi i si has tingut, què t'ha demanat? Sí, he tingut l'oportunitat de poder parlar amb ell i bueno, m'ha demanat doncs, que sigui jo mateix, que bueno, l'estil de joc que tenim és, penso que em beneficia molt, un equip protagonista en pilota bueno, i que ens ajudarà a créixer tots plegats. Vas per fi debutar l'altre dia en aquesta pretemporada, suposo que això també és una alliberació, no? Després d'unes setmanes en les que has estat al marge. I com et veus en aquesta posició que vas jugar precisament contra el Burnley, no? de pivot per davant de la defensa, però connectant molt bé amb un mig del camp de peloteros, també com Darder i Melendo l'altre dia? Sí, la veritat que tenia moltes ganes ja de poder jugar per fi. I em sento molt còmode en aquella posició, penso que toco molta pilota, soc protagonista com m'agrada i bueno, al final és molt fàcil jugar amb els companys que tinc, que tot ho fan que sigui molt més fàcil i em vaig sentir molt bé, molt còmode. Hola, buenos días. ¿Usted ha jugado ya alguna vez en un estilo parecido a este cuando jugaba en el BES con David Gallego, si no me equivoco, donde se quedaba la posición de 6 más rezagado y el 8 era el que subía más arriba como hace ahora Darder? En este sistema de Rubi, que a muchos les parece que es muy arriesgado, que es muy valiente, ¿qué importancia tiene defensivamente su demarcación? Bueno, al final del mediocampo el pivot es el que tiene la responsabilidad más de dar equilibrio al equipo y bueno, también es una responsabilidad que me gusta, que me veo capacitado y que bueno, intentaré hacer de la mejor manera posible. ¿Cree que esta temporada el aficionado se va a divertir con este estilo de juego, pero también va a sufrir por los riesgos que conlleva? Bueno, yo pienso que nos vamos a divertir todos, tanto el aficionado como nosotros. Al final, a cualquier jugador, a cualquier afición le gusta un equipo que tenga el balón, que sea protagonista, que vaya cada partido a por el partido y bueno, yo pienso que no vamos a sufrir, sino que vamos a divertirnos todos.